aquestes jornades van néixer perquè des del CAIEP sentíem que no existia cap espai comú de trobada on la gent pogués compartir, fer xarxa, compartir experiències, compartir coneixements. Te permiten ponerte en contacto con muchas propuestas y te permiten también, es como que van abriendo ventanitas. De pronto tú participas en un taller o escuchas una charla y algo dentro de ti comienza a moverse y te va abriendo un espacio. Y el abrir ventanas, el abrir lugares, el buscar respuestas y el encontrarlas es lo que hace que comience a funcionar algo fuera también. Jo ho he vist com un popurri de coses molt interessants, com si fos una espècie de diversos viatgers que cadascú ha anat a una altra banda i porta una mica el seu tresor perquè aquests cuiners que estan cada dia treballant amb els nens tinguin més eines, tinguin noves experiències, puguin renovar-se. Un any i mig després de les primeres jornades ja no hi ha aquest boom de saber què és l'educació viva, sinó que ja estem anant a temes més concrets, perquè ja anem aprofundint una miqueta més. Què necessiten els acompanyants quan acompanyen els infants? Doncs hi havia aquest eix de cura i creixement dels educadors. També les estructures pedagògiques i organitzatives. Per qualsevol que vulgui iniciar un projecte educatiu d'aquest tipus, doncs també hi ha eines i recursos interessants. Per algú que ja hi és, hi havia l'eix de les materials, recursos. I anem afinant una miqueta més enllà de promoure o de comunicar o de compartir sobre l'educació viva en general. La innovació per si mateixa no és un valor absolut, no? Depèn de per què serveixi la innovació. La innovació, evidentment, és un moviment des d'un punt de partida en alguna direcció, però en quina direcció ens estem movent i com de profund és aquest canvi, doncs d'alguna manera aquest era un dels objectius d'aquestes segones jornades. Que el cambio empieza por sí y que a nivel, decía que es nivel personal, celular, institucional, y que el cambio empieza por sí y por dentro, desde dentro afuera, y que por eso son importantes estos encuentros para fomentarlo y que más gente se anime a empezar. El que més em quedo de les jornades és bàsicament en les trobades. Crec que és el regal més gran que la vida ens porta a través d'aquests events. Moments de retrobada, de compartir il·lusions, de recuperar relacions, d'anar teixint aquestes relacions humanes i inspirar-nos col·lectivament i obrir-nos a això.